Aquest dimecres, l'escriptora i periodista Sílvia Soler va participar en el Club de Lectura de la Biblioteca Josep Soler Vidal. Els assistents van poder parlar amb ella sobre la seva última novel·la, L'estiu que comença, obra amb la que va guanyar el Premi Ramon Llull. És una novel·la que és fàcil de llegir, que té un llenguatge planer, que no vol dir que no sigui acurat, però planer, que és fàcil de llegir i que a la vegada t'emociona i et fa reflexionar sobre coses que potser no t'havies aturat, diguéssim, coses de la vida quotidiana, de les relacions amb la gent, i per això els clubs de lectura amb conversa i quan es posa en comú tot això doncs surten bé, són interessants. Per la Sílvia Soler, poder compartir una estona amb els lectors dels seus llibres és una bona oportunitat per aprendre i per descobrir interpretacions diferents de la seva novel·la. És una oportunitat fantàstica de tenir realment la resposta dels lectors, el contacte directe amb els lectors, que si no és gairebé impossible, perquè nosaltres tenim una feina molt solitària, quan surt la novel·la doncs tenim relació amb el nostre cercle més pròxim, que només ens diuen les coses bones, perquè són gent molt que ens estima, i en canvi tenir aquest contacte amb els lectors, doncs si no és difícil. El fet de guanyar el Ramon Llull ha estat per a la Sílvia Soler un reconeixement a una carrera literària que va començar fa molts anys. Vaig fer periodisme, em vaig guanyar la vida fent periodisme molts anys i em vaig divertir molt, però sempre amb l'espineta del que jo voldria fer és escriure novel·les. De fet, ho vaig anar fent, però molt espaiadament, i ara que em puc dedicar, no et dic del tot perquè no seria veritat, però bàsicament a escriure, doncs em sento una absoluta privilegiada i em fa molt feliç, la veritat. El Ramon Llull ha arribat després d'una trajectòria, com tu deies, llarga. A mi m'està bé així, perquè trobo que una mica és ara recollir els fruits de tota la feina que s'ha anat fent. La Sílvia Soler, mentre participa en els clubs de lectura, continua treballant en la propera novel·la, de la que va donar pocs detalls més que del fet que espera que estigui enllestida per al proper Sant Jordi.